Bon vespre, us saluda Ràdio Estafrancs. Ha arribat el moment de fer el sorteig dels 5 bitllets de la Grossa de Cap d'Any amb el número 08014, aquest que esteu veient en pantalla, si ens esteu mirant a través del web o de les xarxes socials, el número de la Grossa 08014 que se sorteja aquest dia 31 de desembre. I el sortegem entre les persones que han omplert en aquests darrers dies el formulari que hem enviat a través de la nostra pàgina web i de les xarxes socials. Com ho farem? Doncs els noms d'aquestes persones, que són 20 en total, figuren a una ruleta, la teniu ara en pantalla, on sortejarem una ruleta que ens permetrà saber quines 5 persones són les escollides per obtenir gratuïtament aquest número exclusiu, reservat exclusivament per Ràdio Estafrancs, al 08014 de la Grossa de Cap d'Any. Així que, sense més dilacions, comencem ja el sorteig. Apretem la ruleta, comencen a córrer tots els noms i es detindrà en un d'ells. Josep Pasqual Cornet és el primer dels guanyadors d'un bitllet de la Grossa de Cap d'Any amb el número 08014. Seguim el sorteig perquè són 5 bitllets els que tenim per sortejar. Per tant, tornem a activar la ruleta. I ja tenim segona persona guanyadora, segon guanyador, Josep Díaz Vila, és el concursant que obté aquest segon bitllet del 08014 de la Grossa de Cap d'Any que ofereix Ràdio Estafrancs. Endavant amb el tercer dels premiats. Activem la ruleta. I finalment tenim guanyador, és Ricard Vilanova Camps, un altre dels concursants que en els darrers dies ha posat les seves dades, el seu número de telèfon, que evidentment aquí no desvetllem, per participar i ha aconseguit doncs, aquest número 08014, un bitllet de la Grossa de Cap d'Any. Ens falten encara dos bitllets per lliurar, així que tornem a activar ara mateix la nostra ruleta amb els noms. A mesura que hi ha un guanyador, el nom del guanyador desapareix de la ruleta i queden, per tant, la resta. I la quarta persona que aconsegueix aquest bitllet és Florentina Liarte. Florentina Liarte Murlà és la persona que també tindrà aquest bitllet de la Grossa amb el número 08014. Una exclusiva, insisteixo, de Ràdio Estafrancs. Anem amb l'últim dels bitllets sortejats. I finalment, hi ha hagut aquí una mica de dubte, però finalment és Carme Ortiz Metge, la persona que s'endú la 5a butlleta, el 5è bitllet de la Grossa de Cap d'Any per aquest dia 31 de desembre. A partir d'ara, doncs, ens posarem en contacte en privat, evidentment, amb cadascuna d'aquestes 5 persones. Recordo els seus noms. Són Josep Pasqual Cornet, Josep Díaz Vila, Ricard Vilanova Camps, aquí teniu els noms en pantalla, Florentina Liarte Murlà i Carme Ortiz Metge. Són les 5 persones afortunades que tenen gratuïtament aquest número 08014 que ja estava esgotat feia dies a Loteries de Catalunya i que Ràdio Estafrancs va poder reservar alguns bitllets per poder fer aquest sorteig. Recordeu, el sorteig és el dia 31 de desembre, aquest dimecres. Serà retransmès per TV3 com sempre i també podreu escoltar-ho en àudio a través de Ràdio Estafrancs.
Molta sort amb aquest número o amb el que jugueu a la grossa i molt bon any nou.